Hola, què tal i benvinguts al Som Aquí, avui programa número 560. Avui havíem anunciat, avui dimecres, que tindríem aquí al plató, en persona, el màgic Andreu. Però ha fet el seu millor truc, que és desaparèixer. Bé, ni tan sols s'ha presentat. Ho lamentem, perquè no ha estat culpa nostra. Hem intentat posar-nos en contacte amb el màgic Andreu i ha estat impossible. Hem insistit vegades i vegades, però no hi ha hagut forma ni manera. Per tant, des d'aquí una salutació, perquè nosaltres, si una cosa tenim, és que som cordials, i res, que aquí queda l'invitació per un futur, o no, ja ho veurem. En tot cas, nosaltres avui oferirem el programa igualment, i avui tirem la casa per la finestra, avui tindrem una connexió en directe, però abans tenim el nostre gran col·laborador, Joaquim Verdaguer, que avui ens parlarà de la nevada del 1962. Mireu, una fotografia de l'època, veurem fotografies de l'Arxiu Comarcal, que ens ha portat el Joaquim, com sempre, fotografies boníssimes d'aquella època, d'aquesta nevada del 62, que no sabem si aquest any nevarà o no. Ja ho veurem, eh? No sé si el Verdaguer s'ha passat a ser home del temps i a veure si ens pot avançar si nevarà o no aquest any. També tindrem el Quico Simó amb l'Aquí Som de Festes, on avui ens comentarà algunes de les festes nadalenques, bé, alguna de les activitats nadalenques, que en són moltíssimes. De fet, a tot Catalunya hi ha fires de Santa Lucia per donar i per vendre, hi ha Reis també, hi ha Tió, però ens hem acabat més enllà i ens parlarà del patxa xiu-xiu, eh? Aquest és el patxa de Terrassa, però hi ha altres patxes a Catalunya. En parlarem després amb el Quico Simó. I avui, senyors i senyores, com us deia abans, llancem la casa per la finestra i farem connexió en directe, atenció, no amb Oslo, no amb Harvard, sinó amb la plaça Vella en directe, i estem en disposició, jo crec, de saludar a Marc Riera. Què tal, com estàs, Marc, en directe, quan sona la 1:03? Marc, què tal, hola? Hola, Marc. Aviam, aquí el tenim. A la plaça Vella hi és. No sé si... Hola, Oriol, què tal? No sé, ara mateix no tinc massa retorn teu, però si de cas presentarem, diguéssim, el lloc on estem. Ara mateix ens trobem aquí a la plaça Vella i, com podem veure, doncs, tenim aquí tota la fira de Santa Llúcia, podem veure tota la gent ja comprant, ultimant tots els preparatius de Nadal, i el que farem després serà, doncs, concretar una miqueta més i anar a visitar alguna de les paradetes i preguntar, doncs, si s'escau algú que ens pugui explicar què farà per Nadal o qualsevol cosa. Molt bé, Marc. Clar, ara sembla que no estiguem en directe, però estem en directe, eh? De fet, Marc, no sé si em sents, m'has dit que no em senties massa bé. Toca't un ull. Sí. Ens sents o no? De fet, estem en directe. El que passa que et sento molt, molt, molt fluixet. El que passa que he entès alguna cosa de directe i puc confirmar que estem en directe totalment. Sí, Marc, intentaré cridar. Marc, em sents? Hola? Marc, em sents? Hola? Hola? Sí, si crides et sento millor. Molt bé, doncs... Si crides et sento millor, potser sí. Serà més agraït. Molt bé, doncs els espectadors ho agrairan moltíssim. GAES patrocina aquest espai. Atenció, perquè, Marc, digues l'hora que tens ara mateix. Doncs mira, ara mateix agafo l'hora i són la 1:05. Molt bé. Ja estic... Podem confirmar-ho des de control? Sí, confirmem, la 1:05. No, ara estic més content perquè ara sí que hem demostrat que estem en directe. Quina connexió més surrealista, però en tot cas, d'aquí una estona intentarem millorar a veure aquest retorn per tal que ens pugui sentir sense que ho patrocini GAES i ja està. Ja veieu que és un programa una mica accidentat, mira com riu ell. I de seguida ho recuperem. El que sí us comentaré abans, per això, obre plano, a veure si podem obrir un general, perquè és que tenim una cosa aquí, tenim una persona que és el Joaquim Verdaguer, que està a punt d'entrar. Sí. Calla un moment. Calla, Marc, calla una estona. No, és que tenim aquí, mireu, tenim un lot de gallina blanca. Ho has vist, Joaquim? Sí, és que t'has que t'estava rumiant de seure o no, perquè, clar, has vedat aquí, has vedat amb aquest lot de gallina blanca, que l'estem sortejant via Facebook. Si entreu al Facebook del programa i ens poseu qualsevol dels productes de gallina blanca, és a dir, per exemple, dic jo, la sopa de pollastre, o el caldo mític, o les pastilles AB Crem, xup, xup, AB Crem, mític anunci de la teva època. I tant. Entrareu en el... Què vol dir això, de la meva època? Bueno, de la teva època... Vale. Però tenim una edat, no? Això ho hem d'acceptar. Vale. Doncs sortejarem aquest lot que, mira, mica en mica em vaig il·luminant, sembla l'anunciació, això.
El sortejarem demà, juntament també amb, els forfets. Tenim un sorteig d'un cap de setmana a Vall de Núria, que inclou dues nits d'hotel i quatre forfets pel cap de setmana, que pot ser per algú de vosaltres, pel Joaquim no, perquè és col·laborador, però sí, home, noi, això va així. Però pot ser per algú de vosaltres. Si entreu al Facebook del programa, ens podreu felicitar el Nadal, que això ens agrada moltíssim. Demà llegirem algunes de les felicitacions, que n'hi ha alguna d'original. A veure si podem entrar en el Facebook del programa, facebook.com/somaquí, i si no, no passa res. Ah, sí, vale. Pensava dir que a veure si tampoc funciona el Facebook. Aquí ho tenim. A més, també sortegem entrades per l'espectacle de Pastorets, Ganàpia i Cigronet. Pastorets que podreu veure al Casal de Sant Pere, a la Sala Crespi. Pastorets que tornen de nou a la cartellera de la Sala Crespi, que nosaltres contentíssims de que estiguin allà, perquè ens agrada molt Ganàpia i el Cigronet. De fet, jo hi havia sortit en aquest espectacle. Ara t'ho explicaré, Joaquim, que veig molt pendent. Jo també t'explicaré alguna cosa. Molt bé. Recordo les funcions de Ganàpia i Cigronet. Són dissabte 22 a les 6, diumenge 23 a les 6 de la tarda, dimecres 26 de desembre a les 7, dissabte 29 de desembre a les 6, diumenge 30 de desembre a les 6 i diumenge 6 de gener a les 6 de la tarda. Després amb el Quico Simó en parlarem, però en tot cas, si voleu participar i guanyar dues entrades per anar a veure Ganàpia i Cigronet, heu de respondre aquest missatge amb el Som Aquí. I com us deia també, a banda, doncs, el cap de setmana tenim la Porra Fuet, el partit Valladolid-Barça, última Porra Fuet de l'any, per tant, hi podeu participar encara, d'aquest partit. Avui ens hem assabentat d'una notícia d'última hora que ens la feia saber Mundo Deportivo, que Tito Vilanova ha tornat a recaure de nou amb el càncer. Sembla ser que estarà, no estarà al capdavant del primer equip del Barça, sinó que el substitueix en el seu lloc Jordi Roura, segon entrenador, i que agafa, doncs, les regnes, diguéssim, del primer equip i passa a ser primer entrenador del Barça. És una notícia que s'ha conegut fa escassament, no arriba ni a l'hora. Per tant, estarem pendents també de la informació referent a Tito Vilanova, que esperem que recuperi aviat. Dit això, ara sí, va, què havies d'explicar del Ganàpia de Cigronet? Home, que jo l'any 55 vaig fer de Cigronet. Què dius, ara? I tant. Home, era menut. Ho explicarem més tard, però Ganàpia i Cigronet, clar, Ganàpia, normalment el Ganàpia és... Sempre anaven a buscar un jugador de bàsquet allà a Sant Pere. Clar, és un actor, diguéssim, que ha de ser una mica fornit, no? Diguéssim que estigui allò... Ganàpia, alt. Alt. I galant, diguéssim, per dir-ho així. I el Cigronet és el petit, no? Exacte. El més petit. I tu feies de Cigronet. Jo vaig fer de Cigronet l'any 56. Caram. Què et penses, tu? No, i a més el Cigronet no el pot fer qualsevol, perquè s'ha de prendre una lletraça impressionant, no? Exacte, sí. Són uns pastorets de bastanta lletra, eh? Vull dir, tot plegat, eh? I de llagrimet, una miqueta serios comparat amb el que fan els del teatre principal. Exacte, sí, sí. És veritat, és un altre gaire, però sí que és veritat que els pastorets del Ganàpia i el Cigronet de l'Izquierdo sí que són de llagrimeta, realment, perquè inclús recordo el final amb el son de Pedro, no ho desvetllarem tot, però sí que amb aquell esglai que fa el Cigronet de «Ah, però si són de pedra!», no? Sí, sí, sí. Això a mi em posava la pell de gallina i em va quedar marcadíssim. I tant, sí, sí. I tant. I encara fa plorar, que sí, que emociona. Sí, jo quan hi vaig... Recordo aquella època. Clar, són els pastorets... Parlo més de 50 anys, eh? Són els pastorets de Terrassa, però, si més no, del barri de Sant Pere, que sempre... Exacte. Els han defensat i, per sort, els han recuperat, per cert, amb direcció de la nostra amiga Sílvia Bartés, sí, que li desitgem moltíssima sort, perquè ha reunit un munt de gent, clar que sí. Després en parlarem del Ganàpia i el Cigronet i de pastorets. I n'estem parlant molt ara, però és que s'ho mereixen. Parlem de la nevada del 62. Jo abans deia, jo no sé si el Joaquim Verdaguer sap si avui nevarà, si d'aquí uns dies nevarà o no. Potser neva el mes de març. Només feu que preguntar-me el resultat del Barça, si no endevino ni un, ja vols que endevini ara si plourà o no. Dic, almenys a veure si amb la nevada l'encertes. No. No ho saps, no ho saps. Però del 62 sí que ens en pots parlar, no? I tant. Avui jo venia a parlar del cicle nadalenc. Ah. Però com que ho anem fent l'any passat, clar, vaig dir, deixa'm buscar alguna cosa que digui per Nadal. Que tinguem pendent de parlar, no? Com que la nevada va ser el dia de Nadal, vull dir... Ben fet, sí, sí. Ens hem de traslladar a l'any 1962. Sí. Un any excepcional, eh? Època del Duodinàmico, els Beatles començaven a sortir, els missils de Cuba missils de Cuba, Rússia i Estats Units, un grapat de coses. Un any de mogudes. De moltes mogudes. Sí. I aquí a Terrassa, suant,
portàvem un any i mig sense ploure ni una gota. Imagina't. Una sequera impressionant. Imagina't, ja ens queixem ara. Una sequera impressionant. I va el 25 de setembre i la fot la riuada del 62. Guaita, quina imatge. Aquesta és molt maca. Aquesta és maquíssima, eh? Aquesta Clar, és molt maca. La riuada del 62, és veritat. Sí, va sí. caure la riuada del 62. Tota l'aigua que no havia caigut en tot un any i mig va caure aquell dia. Va caure, es va acumular sí. i va caure Però tot. Però el novembre, ja n'hem sí. parlat d'això, sí. Va tornar a caure la mateixa aigua dues vegades. Al novembre, vols una tassa? Té dues vols tasses. Vols caldo? Tres tasses. Exacte, això. I per Nadal, doncs també ens la va fumar. Clar. Però aquesta vegada amb neu. Uh-huh. Jo me'n recordo perquè sortia de Missa del Gall i començaven a caure volves. I allò... Si això va ser el 24 a la nit? No, el 25 a les 12 i 5. A Missa del Gall no és el 24. Sí, però quan sortíem de la Missa del Gall i ja estàvem celebrant alguna cosa i em diuen anem a dormir... Què vol dir? A veure si hem begut massa i estem veient aquí... I dèiem, bueno, quatre volves. Sí. Es va passar tot el dia Nadal davant, tot el dia de Nadal, ningú es va moure, sí. no d'allò, i l'endemà doncs, va sortir el sol, era el dia de Sant Esteve. Penseu que hi havia no, 80 centímetres de neu. Vull Home, dir... escolta, és que amb el gruix que ens estàs dient, estem veient aquí en aquestes imatges, a veure si les podem tornar a veure, sisplau, aquests terrassenques, que això, clar, sembla una pista d'esquí, d'aquestes que anunciem nosaltres de la Molina o de la... Això són les Martines. Això és a les Martines. A les Martines. O sigui que la gent no s'ho va pensar ni un moment i es van calçar els esquís. No aquí, no. Tu, pensa que la carretera Montcada, allà on fa més baixada i l'altra baixada, per una banda... Què dius? Carai, i a la plaça Vella i clar, tot. Perquè no podien circular... Carre Sant Pere. Clar, no podien circular els cotxes, que aleshores al carrer Sant Pere podien circular els cotxes, no podien circular d'alguna manera... No, no podia enlloc. Perquè ni cadenes ni res. Podies fer-ho tranquil·lament. Ara, pensa una cosa, és una època que encara no s'havia inventat l'anorac. Vull dir que tothom... Que pelava. Amb jersei i abrics. A més, botes de neu ningú en tenia, a part dels esquiadors. Vull dir que què és el que hi havia a aquella època? Home, la xiruca. La xiruca. La xiruca, i la xiruca quan es mulla t'agafa, Agafa't, sí, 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 sí. Ara, pensa una cosa, va ser impressionant, Jo me'n recordo que el dia de Sant Esteve anem a anar al cine i havien obert unes trinxeres. Però vull dir, esclar, 80 centímetres, vull dir, és bastant, no? Però esclar, la neu que havien tret l'havien posat i anaves caminant com si fos allò, una trinxera d'aquelles. Ostres, una mica de cosa també devia fer, no? Sí, sí, sí. Quants dies va durar la nevada, per això? Home, bastant. Sí? Perquè penso una cosa, el primer que vam fer és anar a la Ria de les Arenes i buscar les màquines que estaven treballant per la riera, les riuades. És a dir, que estaven descalçant la riera. Això no n'hi havia prou perquè eren màquines excavadores, però era poca cosa. Van haver de fer venir les màquines d'Andorra. Caram. Andorra sí que en tenien, de Llevaneus, també en tenien. I van arribar aquí, i era impressionant. Jo estava al carrer Major de Sant Pere, que vivia allà, i veies aquelles màquines que treien la neu... Que impactava, no? Impactava. Escolta, em permets llegir aquesta notícia publicada pel Terrassa Informació, que era el diari de les Hores? Sí, no? sí. Llegeixo un fragment... Que pots llegir-ho tot, si vols. Home, tot és bastant llarg, però intentaré fer la veu de l'època, no? El Dodo. Sí, bueno, perquè a mi se'n nota l'accent català, però diu, en referent a això que dèiem, vehículos atascados por la nieve por viajar sin cadenas, muchísimas señoras y señoritas equipadas con el clásico pantalón deportivo y lo que es más lamentable para las amas de casa, el corte de los servicios de gas y agua, aunque este último producido por haberse helado los depósitos y las cañerías. También se quedaron sin luz, y el señor del puro, que siempre surtía, el nodo siempre surtía un señor muy puro, también se quedaron sin luz algunos sectores de los suburbios. En resumen, una copiosa nevada que ha cambiado por completo el aspecto de la ciudad y que será recordada por su anormal magnitud por la actual generación. Por nuestra parte, solo les deseamos que tal... Bueno, etcètera. És que, clar, s'allarga, però sí que fa referència al que dèiem ara dels cotxes. Clar, evidentment, les cadenes tampoc no són les cadenes d'ara, No, però és que, a més, encara que es vés, si tingui cadenes, i era per sobre d'aquella neu tova, no s'interrà, vull dir, no, no, no,
No, no, ja van començar a despejar per almenys les vies principals, uh-huh. i després els cotxes circulaven a poc a poc, uh-huh. vull dir, els autobusos no van anar fins no sé quan. Això que deies de les canyeries d'aigua, esclar. Sí, sí, però tubos, les úniques perjudicades... Ma, és que els tubos de plom passaven per les façanes i passaven, no estaven empotrats com ara. Uh-huh. Vull dir que les canyeries es rebentaven, no s'atascaven, no, rebentaven. Vull dir... Però m'ha fet molta gràcia això de senyores i senyoritas equipades con el clàssico pantalón deportivo. Aquella època ho tractaven així. Escandalós. Sí, això és un escàndol, aquella època. En fi, com la notícia en si, que vull dir, evidentment ara es redactaria d'una altra manera. Vull dir, clar, aquí per igual, tots per igual. Una cosa també que no m'agradaria passar per alt, que clar, tot era diversió, evidentment quan hi ha neu doncs tu passes molt bé i tal, sí. però hi havia gent que estava pringant allà, com doncs les màquines que intentaven... Sí, els que ho van passar més malament són la gent que, de les riuades, clar. que encara tenien algun tros de casa que se'ls havia quedat bé, uh-huh. i després només els faltava que els caigués la neu a sobre. Clar, perquè era recent el sí. tema de les riuades. Dues riuades, a més, o sigui que poca sí, broma. Sí. Molta gent s'havia quedat sense casa, sense res, no tenien res, i ara a sobre la nevada, no? Que això que accentuava encara més. Exacte. La gent de la Creu Roja, també els voluntaris que hi estaven treballant, sí. no? Sí, sí. El dia 27 tothom va anar a treballar, uh-huh. però saps el que va costar anar a treballar? A part d'arribar-hi, perquè ja quan d'allò, el problema és que moltes fàbriques tenen barri. Quan dic barri vol dir allò, l'entrada, que és entre nau i nau, no? Sí. Doncs tot allò, les dones i els homes també, no podien arribar a les seves naus. I tenies que anar amb pales i anar fent camí. Jo vaig fer-ho. Anar fent camí fins a arribar. Arribaves a les naus i engegar les màquines tan fredes. Clar, clar. Però després la calefacció no anava. No, tot un xou. Era un percal, tot plegat. Va ser un xou, M'agradaria, per enllestir, una anècdota que tens anotada de Josep Badrenes. Sí, això és tret dels Records de Terrassa, que és un altre blog que hi ha, que la gent hi posa... Que està molt actiu, per cert, sí, aquest sí, blog. Sí, sí, sí. Hi posa records. Uh-huh. Hi posa records, més que jo que faig històries, vull dir, cròniques, ells hi posen records seus. De fet, si busqueu en qualsevol cercador Records de Terrassa, us portaran aquest blog i ja us facilitarem la... Aneu a veure el meu blog i allà posa també, la connexió. També, que hi ha l'enllaç. Tinc un blog, Sí, ja ho sabem. Va, què diu l'anècdota? Ens en tu mateix, fes-ho tu mateix, que no, estàs no, no. acostumat a... No, doncs, en Josep Badrenes explica que la seva nòvia vivia a Matadepera i que aquell dia després de dinar van decidir d'anar al cinema del poble. Atenció, estem parlant de Matadepera, cinema a Matadepera, no? Sí. Ho dic bé, que ara no hi ha cinema, evidentment. A mitja sessió van parar la pel·lícula i van anunciar que els que eren de Terrassa que marxessin de seguida. Perquè, doncs, si no, s'haurien de quedar a Matadepera i la cosa pintava malament, que no podrien arribar a casa seva. El fet és que érem dos o tres els que teníem nòvia a Matadepera i tots van marxar a peu cap a Terrassa. El camí ara sembla que sigui poc, però aleshores potser quedàvem com més lluny o més... semblava com més costós d'arribar-hi, no? I va marxar cap a Terrassa plena de neu, que va ser l'única manera d'arribar-hi amb seguretat, si més no, no? Sí, però sí. Imagina, també, de cop i volta que t'arriba aquesta neu, que tu estàs al cinema, la mar de bé, amb la teva nòvia, et diuen, has de marxar mitja pel·lícula, la nòvia a casa i tu cap a Terrassa, nano, que està nevant. Bueno, aquests encara no van avisar, però l'arribada no van avisar el cinema Rambla, No, està clar. Vull dir, no... Clar. Doncs Joaquim, moltíssimes gràcies. Només una cosa, sí, digue'm. No sé si podem arribar amb una fotografia que es veu uns esquiadors que pugen per aquí. Sí, no sé si podem arribar. Si la podem recuperar. El fet és que sí que moltes fotografies són de l'arxiu comarcal. Sí, l'arxiu històric. Arxiu històric comarcal. Aquí tenim una fotografia d'aquests esquiadors. Vale. No, veieu tots aquests esquiadors? Hi ha una noia jove que porta un casquet al cap. Aviam. No sé si la veiem. Sí, la veiem. Eh? La segona, és joveneta, sí. Oi? Sí. Doncs ara fa un mes o dos, fa un any ja, se'm presenta a l'arxiu municipal i dic, jo sóc el d'aquesta fotografia. Què dius ara? Una senyora que ja tenia els seus 50 anys. Podem dir el nom?
No, no, és que no ho sé, no me'n recordo. No. Però em va fer gràcia perquè... En tot cas... Veure-la aquí amb 18 anys o 20... Clar, clar, clar. I se'm presenta allà amb 50 i pico. En tot cas, si ens està veient, doncs mira, que també ha sortit per la tele i que serà la mare de contenta. Doncs, Joaquim, tu no hi ets aquí, eh? No. Tot i que vas a esquiar o no? No, no, jo no, no he sabut mai d'esquiar. Millor, millor. No. És perillós, és perillós. Sí? Això, sí. Doncs ja li diré a les meves netes... Això s'hi ha de néixer. Vale, vale. Hi ha gent que hi neix i ja saben esquiar, jo no. Jo no. Ja diré als meus nets que no esquin, això que hi van, eh? Mira, hem fet una ampliació de... Sí. Aquí la tenim, eh? Sí. Molt bé, estarà la mar de contenta aquesta senyora. Perquè aquesta foto jo sempre l'he tingut per allà a l'arxiu, quan treballava allà, sí. Perquè allà treballàvem, eh? Sí, sí. Ah. Sí, del cert que t'hi havia vist, Joaquim? Ah, sí? Per això et vam fitxar, perquè vinguessis a treballar aquí. Joaquim, moltíssimes gràcies, bones festes. Bones festes. I bon any, bona entrada d'any. I no sé si ho sabies, que aquest any les campanades les has de seguir aquí a Canal Terrassa. Ah, sí? Sí, home, sí. Ostres. Si tenim la promo a punt o si no, estigues atent a la programació de Canal Terrassa Vallès, perquè ho anunciem, i aquest any el Marc Guiar i un servidor i un convidat sorpresa, que ja sabreu, el dia de les campanades celebrarem. Jo que volia veure el Crown Nou aquest any. No. Va, Joaquim, tira. Molt bé, gràcies, Joaquim Verdaguer. Nosaltres ara intentarem tornar a connectar amb Marc Riera, a veure si és possible, i a veure si ens pot comentar alguna cosa del que s'està vivint ara mateix a la plaça Vella. El tenim o no? El tenim. Oh. És capaç d'haver anat al gringing, eh? Aviam, Marc Riera, què tal, com està? Hola, què tal? Hola. Hola, què tal? Doncs bé, hem pogut solucionar una mica els problemes d'una manera i ara ja et sento ja perfectíssimament, eh? Sí? Molt bé. Escolta, Marc, veig que t'has desplaçat o allunyat Digue'm. De la fira... T'has allunyat de la fira de Santa Llúcia? Sí. Hem vingut cap aquí per una sèrie de problemes tècnics, però bé, jo crec que ara ens podem endinsar una mica, si s'escau. Provem-ho, si de cas. Sí, mirem de... Provem-ho. Vinga. Vinga, cap aquí, vinga. Tot teu, Marc, tot teu. Molt bé. Aquí tenim, doncs, bueno, aquí comença la fira com cada any, doncs podem trobar parades de tot tipus i en aquest cas doncs podem trobar aquesta parada que podem tenir ornaments a la casa, ornaments nadalencs, doncs molses, bé, tot tipus de productes nadalencs. Aquí, per exemple, podem veure... Perdona, una pregunta... No has hagut de contestar. Em sentiu bé ara per això? O... Perquè jo ara no sento gaire cosa. Marc, el repte... Mira, ja començo a posar reptes. Sí. Clar, Marc l'hem enviat allà, però diu, però què vaig a fer? Dic, bueno, ja ho farem en el directe. Tu ara escolta'm bé, el repte és que aconsegueixis una ovella d'aquestes de pessebre que, segons tinc entès, i això és cert, pels paradistes, vaig fer una enquesta així una mica per sobre, que es veu que una de les figures que es compra més són les ovelles, o el bestiar, que es veu que és el que es perd més, porcs, gallines, ovelles. Doncs ens interessa pel programa tenir una ovella gratis, si pot ser, que les venen com a granel, que les tenen allà amb una caixeta. Molt bé. Doncs mira, doncs intentarem anar a aquesta tenda d'aquí. Ja, és que ja m'estàs posant aquí en els reptes típics de Som Aquí. Escolta'm, Posa't de cara, Marc, que veiem la cara de repte. Em veieu bé, sí? Sí. Em veieu bé, ara? Perfecte. Endavant. És que jo ho sento bastant retardat ara mateix. Sí? Molt bé. Doncs bé, doncs aquí tenim una tenda. En aquesta tenda, com podem veure, doncs hi ha tot tipus d'ornaments. No sé si en aquest cas trobaríem ovelles. Ara ho preguntarem. Venim per aquí. Ves a cara. No sé si hi ha algú. Aquí n'hi ha. Bon dia, què tal? Bon dia. Som de Canal Terrassa. Què tal, com estem? Molt bé. Com estan anant aquestes festes, la Fira de Santa Llúcia? Bueno, va tirant una miqueta més fluixeta per la crisi i tal, però bueno. S'ha notat llavors una mica? Una miqueta sí. Vosaltres què veneu, més o menys? Pastorets, miniatures, llums, de tot, una mica. A mi m'han encarregat un repte, des del programa que estem de Canal Terrassa, m'han encarregat a veure si podia aconseguir una ovella. Una ovella? Una ovella. Oita, mira, aquí en tenim... Just en el moment, aviam.
Bueno. Pues mira, vols aquesta d'aquí? Què t'assembla aquesta? No t'ha dit el tamany, eh? Ah, qualsevol tamany importa. Agafa-lo aquesta, va. Aquesta, doncs, senyors i senyors, repte aconseguit. Tenim aquesta ovella, que és una mica de minsa, però Marc, que la tenim pel programa. Digues. Marc, digues que estem en directe, és important. Digue'm. Digues que estem en directe. Sí, estem en directe ara mateix, eh? Vull dir que sí, això està sortint. Podeu saludar. Que sí, molt bé. Que aprofiti doncs, a saludar. Moltíssimes gràcies per això. No, però Marc, espera. Acosta-li micro que saludi almenys, que és l'intercanvi, que pugui saludar aquest senyor. Mira, exacte. L'intercanvi seria poder saludar a qui vulgui. Ah, bueno, saluda la meva família, que està a Rubí també. I, bueno, ja està. A tots els despertadors aquí. Perfecte. Molt bé. Bravo! Ja ho heu sentit. Bravo! Molt bé, Marc. Molt bravo, bé. Bravo. Doncs mira, si voleu, moltes gràcies, eh? Si voleu acompanyar cap aquí... Ensenya'ns l'ovella, ensenya'ns l'ovella, aviam. Podrem veure, doncs... Mira, l'ovella... Porto massa coses al damunt. Oh! Aquesta és nostra, ja, és nostra. No, que no hem robat, no hem robat. Vull dir, ha sigut allò un tracte així d'intercanvi. Eh? Val. Ara, Marc, una cosa, que ara estava mirant l'arbre aquest que Digue'm. Tenim aquí, que falten com més boles. Vols que aconsegueixi un arbre, també? sí? No, és que veig que falten boles, falten com, saps? Més color, falta com més color, no? No penseu? Sí, falta com més color. Però clar, boles és massa complicat. Jo crec que massa... Clar, tampoc no podem abusar de la gent. Però el que sí m'agradaria, Marc, a veure si... crec que allà lluny veig amb una parada amb un senyor que està a punt de comprar. A veure si sí? intentem copsar l'ambient. Sí, recordem que estem en directe... Anem cap allà. Sí. Recordem que estem en directe a la 1:26 minuts. Estem intentant clar, aquí. Aquesta hora massa gent no hi ha. Aquest nen. Agafa aquest nen. Aviam, aquest nen. Bon dia, què tal? O aquest senyor, mateix. Què tal, que està comprant per aquí una mica? Sí, bueno, estic mirant aquí aquestes coses que té aquesta senyora, que són molt maques, eh? Vostè també té parada, o...? Sí, també tinc parada. Ah, sí. Molt bé, què ven vostè? Jo, els tions aquests, els tions, barretines... I... Ah, tions, sí. Home, Vestits de pastorets... Aquesta barretina, per exemple, també... També, sí, la barretina llarga, se'n diu, sí. Com estan aquest any? Bé, bueno, malgrat que, en fi, que no hi ha gaire optimisme, però tot i així, doncs mira, es va fent, sí. Ah, molt bé. Doncs, i aquesta senyora d'aquí, aquesta periodista, s'amaga una mica, podem comprovar que s'amaga una mica, no vol sortir massa, però podem veure que aquí també hi ha coses que estan molt bé, coses inclús fetes amb aigua, vull dir, coses molt maques. Doncs bé, si em seguiu, moltíssimes gràcies, eh? Fins ara. Això no. Doncs seguim, no sé si em podeu sentir. Marc, para! No, és que no sé si em sent. Bé, en fi, en tot cas, com que veig que no... Sí, ara mateix sí? Em sento. D'acord, torna aquest senyor que desplegui la barretina. Tenim ganes de que desenrotlli aquesta barretina. A veure si la pot desenrotllar o no. Això no tonteria, però... Que la porta molt enrotllada. Vingui, que torno a vostè. M'han demanat des del programa en directe a veure si es pot desenrotllar aquesta barretina per poder veure com és, diguéssim, esbiaixades. Vingui. Veus? Aquesta suposo que deu ser la seva parada. Ensenya-la. Maca. Com podem veure? Quina gran feina que està fent el Marc Riera. Ensenyem la parada, que estem ensenyant la parada, sisplau. Aquí, molt bé. No, que ens ho ensenyi, Marc, que no ho estem veient. Aviam. Aquí tenim la parada d'aquest senyor. Estem veient tot tipus de complements que tenim aquesta parada? Sí, del senyor Barretines. Un cop tinguem ja la barretina desplegada, exacte. Deu ser una barretina molt llarga perquè no l'acabem de veure. O sigui, crec que hi ha algun problema de comunicació, no ens acabem d'entendre ni arribar. Però, si més no, a veure si... Aviam si demà podrem veure ja la barretina desplegada. Se n'ha anat? Se n'ha anat? Aquest senyor se n'ha anat? Ah, està aquí, està aquí. Podem veure aquí. Atenció, què està fent? Espera, que ara ens ensenyarà algunes fotografies. Atenció, que ens estem perdent. Sí.
hi ha aquestes fotos, per exemple, veus aquesta fotografia d'aquí? Sí, Aquesta té més de 100 anys, veus? Portava la barquina llarga, enrotllada, de gairell, com aquest avi d'aquí, amb la seva faixa d'estamp, eh? Sí, sí, sí. I aquí tenim també altres fotografies. Molt bé. Gràcies, veus? Marc. I aquí tenim un grup. Tornem a plató perquè sembla ser que ha desplegat però la història de la barretina, no la barretina en si. En fi, mireu aquí sota que tenim aquí un lot fantàstic de gallina blanca, que pot ser per algú de vosaltres. Si entreu al Facebook i ens desitgeu bones festes, doncs entrareu a aquest sorteig de gallina blanca, un lot fantàstic que està composat per aquí, pastilles de becrem, el caldo casero de peix, en aquest cas també tenim pollo al xilindron, tenim tot això de gallina blanca. Atenció, en tenim moltíssimes d'opcions. Bé, m'estan dient, atenció, he de deixar la promoció de gallina blanca perquè l'actualitat mana. En aquest cas, tornem a la plaça Vella perquè ha desplegat en aquests moments la barretina. Tornem a la plaça Vella. Marc, pot tornar a desplegar, sisplau, en directe? No serà possible, evidentment. Oh, sí, atenció, estem veient. Bravo! Bravo, desplegant la barretina! Impressionant, tornem aquí a plató, després de veure aquest moment d'actualitat. L'actualitat mana, ja ho sabeu. Bé, com deia, hi ha molta gent que ens ha deixat, per exemple. El Jordi ens diu, idees al plato risotto de setas. O l'Asunción ens diu, caldo de pollo, gallina blanca. La Dafne ens diu, tallarines, cuatro quesos. Que bo. Qui més? L'Ester diu el caldo casero de pollo, o, no sé, les pastilles Avecrem. Bé, doncs tots els productes que té Avecrem ens els feu saber via Facebook i entrareu en aquest sorteig de gallina blanca, que demà donarem a conèixer el guanyador, igualment que també donarem a conèixer el guanyador del cap de setmana a Vall de Núria, que inclou dues nits i quatre forfets que poden ser vostres. Fem una pausa, de seguida tornem aquí al Som Aquí, amb el Quico Simó, amb la Qui Som de Festes. Fins ara mateix.